surs per fer el viatge cap a Itaca. Has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven, i vagis a ciutats per prendre dels que saben. D'aquell viatge podem dir que l'hem continuat fins avui, almenys d'esperit, i la idea és que avui, d'acord amb l'Isaac, que és el que ha promogut, féssim el tancament del cicle de tot el que és l'exposició. Per tant, avui tanquem. Un dels clàssics que vam trobar allà, a la capa de mar, feia un xer de punt. Moltes gràcies, eh? Us ara va a la biblioteca del museu, eh? Amb el nostre. Gràcies. Una autora empordanesa, Víctor Català, va escriure un poema que va estar inèdit fins a la publicació d'aquest llibre. És molt curt i diu: des del fons lluminós dels anys i els segles, els tresors soterrats van ressorgint i són les velles regles les que les noves regles van nodrint. Cauran l'avui les formes transitòries i de l'antiga història les memòries damunt l'àurea sorra s'escriuran. De Montserrat Vayreda, aquests musicals versos. Empúries du a les nines dels seus ulls el sensitiu arc mòbil de les gavines i el rosat del tamariu. Collarets d'aigua marines volten el coll de l'estiu mentre el cor de les ruïnes es volca el sol agressiu. Àgora, temple i carrers estan marcats pel ciprés de flama verda que exhorten a recordar la ciutat presonera del passat que ens la deixa veure morta. Moltes gràcies. I tot seguint, què farem? Doncs retornar l'aigua de la Mediterrània a la Mediterrània. Fa unes setmanes l'Isaac la va recollir a Grècia i ara anirem tots en comitiva a tornar, i vol dir evidentment, a tornar-la a les aigües de la Mediterrània. Moltes gràcies.